que tinc previst per avui amb la Mireia Bosch, que és una de les psicòlogues del meu equip d'acompanyament familiar. Sabeu que cada mes faig un petit directe amb una de les professionals del meu equip, primera perquè les conegueu i sapigueu la qualitat humana i professional de les persones amb les que treballo, i segona perquè podeu començar també a calentar, a escalfar una mica la boca amb els articles que anem proposant cada mes a la web d'acompanyament familiar, que teniu tota una part d'articles, de blog, de temàtiques, on cada mes pengem un article i treballem amb una temàtica. I ja tenim aquí la Mireia, així que li vaig donar accés. Aviam si es connecta. Parlarem sobre l'exigència de les mares. Aviam, aquí. Ara sí, Hola, bon hola. dia, Mireia. Què tal? Me sentiu bé? Jo em sento estupenda. Vale, Vull dir perfecte. que superbé. Tu a mi? També, també. Sí. Res, doncs Perfecte. benvinguda. Benvinguda en aquest Gràcies. directe del mes de... que estem, a febrer. Jo és que ja no sé en quin mes... Ha sigut un gener tan llarg que en quin mes estem. Jo Però... avui sí que el tenia present perquè a més a casa és important, el petit fa 4 anys i Hola, felicitats per la sí, part que et toca. que és un dia especial a Que casa. bé, Mireia. Que bé, quina il·lusió. Doncs bé, jo estava una mica introduint el marc d'aquest Mm. directe mensual que faig amb una de vosaltres de l'equip. I avui parlarem d'aquest article que has escrit superinteressant, que és aquesta, l'ha situat una mirada contextual a l'exigència de les mares, no? Però abans de començar, presenta't una mica, no? Explica'ns una mica el teu recorregut, la teva mirada sobre l'acompanyament, doncs això, a les mares, a les famílies. Mm. Doncs jo vaig començar a acompanyar persones adultes, ara fa 18 anys, més de 15, sí, cap a 18, i, i primer això em centrava molt en acompanyar, no? Persones adultes en el malestar, en el moment de procés vital que estaven vivint. I sí que és veritat que sentia, no? Que les primeres etapes de vida eren com moments molt importants que deixaven aquesta empremta important en la nostra vida i en la nostra forma de relacionar-nos en el món. I això sumat, no, en el meu moment de maternitat, ara fa 12 anys, doncs va ser el que em va empènyer a formar-me més en psicologia perinatal i en criança de primera etapa i així, no? I bueno, des de llavors acompanyo això, adults, sobretot, i famílies, que tenen ganes això, no? De posar una mica de mirada, de prendre consciència de potser certs patrons que, que, que estan repetint, no? Dolors que potser se'ls activen en el moment en el que es converteixen en pares, en mares i, i bueno, poder fer aquest procés individual també fa que els ajudi a criar, a connectar, a vincular-se des d'un lloc molt més conscient, no? I bueno, aquest és una mica el meu Que bé. recorregut. Mm. Bueno, i això és el que va fer que entressis a formar part, no? Aquesta similitud d'enfocaments i de formes de treballar també és el que va fer que poguessis formar part de l'equip d'acompanyament familiar, no? Sí, I sí, que és sí. un honor. Tot una oportunitat, sens dubte. Sí, que bé. Pues bueno, anem a parlar de lo que nos atañe, perquè tenim una estoneta curta, tampoc volem aquí com, no? Qui vulgui llegir l'article el teniu en català i en castellà a la web d'acompanyament familiar, però ha sigut com, no? Hi havia com moltes coses, i a més algunes les he subratllat com amb negreta a l'article que a mi em copsaven, no? Sobretot aquesta part de l'exigència que hi ha damunt de les mares. Jo justament estic preparant una formació d'aferrament i clar, quan llegeixes els autors, no, clàssics, sempre és, no, la madre, l'apego inseguro, la madre, no? I dius, un moment, que sí, entenem que hi ha una funció, una tasca, no, important que cal, jo crec que cal revisar abans de decidir potser, no, aquest procés de maternitat conscient, perquè, evidentment, ara en parlarem, no, tenir una criatura, i tu que n'has tingut unes quantes, és com aquests primers mesos de vida, és aquesta demanda, no? Però per què creus, no, que seguim posant aquesta mirada d'exigència damunt de les mares? Sí, jo és un tema que em venia com molt de gust escriure perquè moltes mares, gairebé totes les mares que em visiten, és un tema a treballar, no? És un tema a revisar, a poder posar paraules també,
a poder entendre com s'ha anat construint aquesta exigència que potser en un passat, no, sense la maternitat, havia estat com una mica silenciada o potser inclús es despertava en àmbits molt concrets, no? Com pot ser potser l'àmbit laboral, potser en algunes relacions o uns vincles concrets, no? Però és en la maternitat quan acaba com d'explotar una mica tot, no? És quan l'exigència potser perd una mica aquesta funció adaptativa i passa a ser, no, una exigència que fa mal, no? Una exigència que realment provoca aquest malestar en les mares, no? I, i bueno, m'ha agradat poder fer aquest article des de la mirada més contextual perquè moltes vegades arriben molt angoixades pensant que estan fent elles alguna cosa malament, no? De nou mirant des d'aquesta mirada exigent, no? És algo meu, és algo que m'he de treballar jo, és alguna cosa que no estic acabant d'organitzar bé, és una comunicació poc eficient que estic tinguent amb la parella, no? De nou, és com, vale, vinc aquí, el focus sóc jo perquè potser l'exigència em diu que no sóc suficient, que necessito fer-ho millor, no? I és com, vale, superinteressant tenir aquest desig de millora, no? Tenir aquestes ganes d'entendre, de prendre consciència, però també vigilem que vivim, no, en un context i que vivim en una societat que, que no cuida gaire les mares, no? Que les cures no estan al centre i llavors totes aquestes limitacions del sistema les hem d'acabar absorbint i les hem d'acabar, no? D'alguna manera assumint, exacte, les famílies i les persones que estem criant, no? I bueno, jo crec que poder posar nom, no, també a, vale, d'acord, potser en tu ja hi ha una tendència exigent, no? Potser tu ja ets una persona que al cometre un error doncs et costa sostenir-ho, no? Coses així, però vale, això és l'arbre, però és que hem de mirar el bosc, no? Hem de mirar també tot voltant d'aquesta mare, d'aquesta dona, que està passant, no? És com quan de sobte mirem això que tu dius, no? Mirem només aquest arbre o aquest tronc, no? Ens mirem a nosaltres com amb aquesta idea i no revisem d'on ve aquesta idea, no? Perquè quan també mirem el sistema sexista que tenim, no? I el model més patriarcal, veiem que d'alguna manera el sistema de cures, no? La mirada de tenir a les demés persones presents, d'intentar que tothom estigui a gust, segueix recaient sobre el sexe femení, no? Segueix recaient amb aquesta estructura familiar potser més heteronormativa amb la mare. Jo també, i això si ens donem temps de parlar ho parlarem, no? Però quan treballo en models no normatius, és a dir, quan treballo, per exemple, amb dos mares, en format de dos mares, que potser és el que he treballat més, en format de dos pares, no sé si he treballat gaire sovint, però quan treballo en format de dos mares, aquests rols són diferents que en una parella heterosexual. Sí? I un dia, fent una revisió no, amb el Miquel Missé, quan fèiem una formació amb l'equip, dèiem, clar, que quan tu has estat sociabilitzada amb aquest sistema de cures i tens una altra persona amb qui compartir les cures, que també ha estat sociabilitzada des del mateix lloc, doncs hi ha alguna cosa que sosté diferent, no? Però clar, les mares, les dones, quan estem dins d'una relació heterosexual, clar, hem de lidiar amb algú que ha estat sociabilitzat potser per ser més cuidat i no tant ser tan cuidador, no? En aquest sentit, de la mirada o de la càrrega invisible de les mares. Em sembla molt important això que tu dius, Mireia, perquè anem a posar-nos en un context cultural, social i estructural del qual estem, no, totalment immerses i imbuïdes i que a vegades, si no obres aquesta mirada i no enfoques, no te'n dones compte d'aquesta frase que més tu dius a l'article, com la cura quasi com un deure moral. Que si no cuido i no curo dels demés, no em tinc compte dels demés, estic fracassant, no? Sí, totalment, no? I al final són coses com molt subtils, no? Són com aquests missatges que no tenen per què haver-nos dit així tal qual, no? Perquè moltes vegades no serà així o no tindrem un record conscient de és que a mi sempre m'havien dit això, no? O és que m'han recalcat molt que el paper d'una mare és fer-ho d'aquesta manera, però és com aquesta llei no escrita, no? Aquesta sociabilització que ara deies, no? Que mica en mica ens han com anat interioritzant totes aquestes idees, no? I tota aquesta manera de com ha de ser, no? El paper de mare i com relacionar-nos
amb els nostres infants i amb totes les persones vulnerables del nostre entorn, no? I també jo em trobo molt, Elisenda, que quan arriba la primera maternitat, l'exigència apareix, però l'exigència és una exigència he de ser una bona mare, no? Una miqueta Mm, des d'aquí, des d'aquesta pressió, des d'aquesta idea. Quan apareix una segona criatura, l'exigència ja és més com logística, per dir, no? O s'hi suma, no? Aquesta exigència logística es van que també, afegint, no? sí, que també a l'article en parlo, no? De dir, és que he de ser exigent perquè no tinc marge d'error, no tinc espai per, no? Amb coses molt pràctiques. És que no em puc deixar l'esmorzar, perquè és que si em deixo l'esmorzar no tinc temps de tornar-lo a buscar al col·le, no? Llavors, coses d'aquestes molt petites Clar. del dia a dia que al final hi posem com molta pressió i potser les nostres parelles, homes, no? Que no estan tan criats potser en aquesta mirada, inclús moltes dones em comenten com que senten com que banalitzen, no? Aquesta pressió que nosaltres podem viure, com aquesta sensació com de minimitzar tota aquesta tensió o aquesta càrrega mental que nosaltres podem tenir, perquè Clar. bueno, tampoc és tan important, no? Tot això, i és com, bueno, no és tan important, però és que no hi ha gaire espai a reparar, no? Amb coses banals així del dia a dia. Clar, i és aquest privilegi de qui sap que això ja està fet, Mm, no? Llavors aquest privilegi de poder jutjar, mm, no? És que ets una obsessiva, és que te preocupes massa, és que si estàs massa tensa, no? mm, Llavors, clar, quan també li diem, no, amb aquest acompanyament familiar o en teràpies de parella, de sobte és com, clar, on és l'ou i on és la gallina, mm. no? És que nosaltres com a dones acaparem un espai i no el deixem, no? No deixem que l'altre ocupi aquesta part, o és que si deixem aquest espai l'altre no l'ocupa, o que l'altre l'ocupa el critiquem. És a dir, Mm, aquí jo crec que hi ha variables infinites, perquè cada sistema familiar és únic, no? Però sí que hi ha totalment. una tendència, no?, amb aquesta sobrecàrrega de Mm, lo invisible, del mm, pensar, de la logística, del planificar, i també aquest espai que potser els homes han de començar a ocupar, no?, per poder acompanyar aquestes mares a que total. sigui una corresponsabilitat i que no Mm, sigui des de lo teòric, és que no m'ho has demanat, és que no m'ho has dit. Ja, mm. però és que abans de jo demanar-t'ho i dir-t'ho, ho he d'haver pensat, estructurat i gestionat internament, no? I això és agotador. Sí, sí. Sí, i a més, és això, no? Que moltes vegades l'exigència ve mm, com amb una companya, no? Que podria ser la culpa, no? Que la culpa també és una paraula que Sí, surt molt sovint en sessions d'acompanyament, no? Que, bueno, constantment tinc aquesta pressió, no? Aquest halo aquí que em va seguint de no, no, és que si no faig això de la manera que jo crec que és la correcta, ràpidament m'ataca la culpa, no? Ràpidament arriba aquest malestar en forma de culpa, no? i és I... el malestar aquest que tu també ho dius a l'article, no? És a vegades el sentir-te malament et genera aquesta culpa, perquè sembla que llavors no arribis al que Mm, s'espera de tu com a mare. Dius, ja, però qui espera això de tu? mm, D'on han tret, no?, que les mares hem de tenir no?, tot aquest seguit de tasques sí, dins de la cura, no? I qui cuida la mare, sí, no? sí, Qui sosté aquest espai, no? Sí. totalment. Sí, jo penso que aquí la informació i el coneixement, no? Sens dubte ens pot ajudar a entendre això que parlàvem abans, no? Del context, de tots els factors que intervenen, però també és veritat que també poden provocar, no? Aquest altre efecte de em comparo molt, no? M'adono potser de l'impacte que poden tenir les reaccions, el tipus de comunicació que tinc, la vinculació que tinc amb el Mm, meu infant, no? Llavors, jo crec que estem en una etapa en el que socialment hi ha molta més informació i també hi ha mares molt més exigides, no? Per tota aquesta sobreinformació que tenim i per les comparacions. No? Les xarxes socials ens ajuden a moltes clar. coses, però també és una finestra oberta al món que ens ensenyen, no? Aquestes miquetes que vol cada persona, però, però que el Bueno, nostre i que hem cervell d'entendre, ràpidament... clar, i que hem d'entendre que la xarxa social, quan tu ets una influencer, tu vius d'això. Mm, No? És a dir, ningú es pensa que fer ficar-se unes sabatilles Nike correrà una mitja marató així, de sopetón, com a l'anunci, no? No, has d'entrenar, has d'estar en total. forma, t'has d'alimentar, no? Clar, doncs quan tu segueixes certes mares, no?, que fan d'influencers a les xarxes socials,
ostres, hem de ser adultes a posar filtre Mm. en què aquelles persones viuen d'aquest negoci, però tant, evidentment, ens mostraran el que els hi doni més benefici per a elles, no? Mm. Doncs clar, evidentment, això és un negoci, és un projecte, com qualsevol altre, ben legítim, però hem de tenir aquest filtre del màrqueting, no? Hem de Mm. tenir aquesta mirada crítica que crec que, clar, les xarxes socials han entrat amb una idea i ens han colat tants gols perquè no hem entès que això era màrqueting, que això era negoci, no? Ens hem cregut que era una xarxa social i no una plataforma d'anuncis, no? I de negoci. Mm. Doncs clar, també jo afegiria una mica això que estem dient, Mireia, el que deies tu al principi, no? Que si ja d'entrada, com a mare, com a dona, com a persona, tens un caràcter, no? De més autoexigència, de més rigidesa, de més esforç, de més sacrifici, no? Si tens un caràcter que ja t'enfoca cap aquí, doncs és molt probable que això t'ho portis a un extrem que altres mares que tenen un altre caràcter doncs no suportaran aquest extrem, no? Sí, sí, totalment. De fet, jo també a vegades veig que la, que l'exigència, no? Hi ha mares que el que els hi passa és que l'exigència els ajuda com a regular la incertesa, no? És a dir, com que en criança no hi ha un manual, no? I tot és tan incert i el temperament del meu fill, no? I les amistats que es trobarà a l'escola, hi ha com tanta incertesa, el fet de buscar aquest control, buscar aquesta exigència, el tenir-ho tot, no? L'anticipar-se tot i així, Clar, els regula, no? A nivell d'aquesta ansietat que els hi pot generar aquesta gran incertesa i aquest descontrol, no? Doncs aquí sí que és veritat que hem de vigilar una mica, perquè al final algú que en un primer moment podria semblar-nos adaptatiu no ho acaba sent perquè ens n'anem com a l'altre extrem. No? Després, claro. què ens passa? Que quan nosaltres vivim molt obertes, molt connectades a l'exigència el que fa també és desconnectar-nos dels vincles, no? Desconnectar-nos d'aquella persona que tinc davant, perquè estic molt en aquest món ideal, estic molt en aquesta part més, Sí. no? més perfeccionista de com m'agradaria veure'm o com m'agradaria imaginar-me la meva família. No? I més inflexible també, no? Clar, exacte. Mm. Sí, sí. Llavors aquí sí que és important, no? Revisar quan em passa això, si realment estic utilitzant l'exigència com una forma de regular-me emocionalment i potser seria interessant poder trobar altres maneres, no? Que em puguin donar cert descans i que no hagi de passar per aquest camí. Clar. No I sé. aquí també a vegades és com, jo sobretot quan treballo aquest context entre les relacions heterosexuals, no? En les famílies més normatives, és quin és el pas, no? Quin és el pas que hem de fer a continuació per regular aquesta exigència i alhora empoderar i que l'altra part que potser no estava tot, no? Prenent aquesta direcció, doncs també tingui un espai, tingui un lloc, no? Perquè clar, quan anem amb l'exigència com a bandera, mai res és suficient. No? L'exigència com a bandera és portar l'altra persona a fer-ho com tu, només es pot fer d'aquesta manera, i aquí moltes vegades també jo em trobo en famílies que no veuen a l'infant, Ja, veuen la norma, total. veuen el que toque, el que s'ha de fer, no? I de sobte no estan veient que potser aquella criatura necessita una altra forma d'estar a la vida, no? Necessita una mica més d'aire, necessita una mica més de ventilació, no? I aquí s'ha de poder treballar, i aquí a mi m'ajuda molt aquesta corregulació, quan la família ve a acompanyament familiar o ve a teràpia, poder incluir, no, les dues tendències, perquè normalment quan venen amb aquesta demanda és perquè hi ha un biaix molt gran entre la mare i el pare, no? Entre els dos progenitors. Doncs també com integrar, no? Aquesta altra part que potser és més flexible, o pot ser massa flexible, o pot ser massa poc rígida, no? Doncs trobar aquest punt més d'equilibri i començar a canviar la mirada per ajudar aquesta mare a baixar aquesta exigència, a baixar aquesta culpa, no? A sentir-se malament per sentir-se malament, no? Sí, sí, Sentir-se total. malament per no poder més. Sí, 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 sí. I també el que se m'acudeix, no, és que quan estem amb alts nivells d'exigència, no, de rigidesa, a part d'estar desconnectades, no, del que el nostre infant pot necessitar, hi ha una gran desconnexió també amb nosaltres mateixes i amb la nostra capacitat de gaudir, no? La nostra capacitat d'experimentar plaer, de saber, no? Què ens agrada, què no ens agrada. I després és com que amb el desig de ser molt bones mares, amb el desig de donar-los, no? unes criances el més saludables possibles als nostres infants, ens estem oblidant potser de gaudir també, no? D'aquest moment i d'aquesta experiència
tan gran, no? Mm. I aquí de nou no, torno a la idea de l'article de posar-ho en context, que és que també hi ha com molta pressió de gaudeix ara que som petits, no? Que això no tornarà, no? Llavors aquí també hi ha mares que arriben com molt atabalades de em diuen que gaudeixi, però clar, és que vaig cansada i no arriba tot i potser hauria de jugar més amb el meu infant i potser... I arriben com amb aquest estrès intern de potser no ho estic fent prou, no? Potser no tinc, no tinc l'energia o potser em demanen que jugui això i a mi no em ve de gust jugar això, no? Clar, clar. Perquè de nou hi ha com aquesta pressió externa és un moment superespecial, superbonic, no? I amb aquesta exigència de fora no soc capaç de connectar amb el plaer, no? Perquè em queda com bloquejat. I Doncs és, i jo és crec que això és curiós això. interessant. Clar, clar, no? Perquè de sobte també hi ha aquesta altra... Hi ha la part del gaudeix-lo, és que això no tornarà mai, mai més, evidentment, cap moment tornarà mai més, sí? Però també hi ha l'altra pressió de dir, i cuida't, t'has de cuidar, t'has de mirar per tu, t'has de posar tu al centre, t'has de donar aquests espais d'autocura, no? I que llavors, ostres, de sobte l'exigència que hi anava cap a la criança, ara comença també a anar cap a mi, és que no em cuido, és que no tinc temps, és que no puc, és que... Sí. No? Llavors, és com en quin moment podem exhalar, no? I tornar a connectar amb la vida, i tornar a connectar amb el ritme, i tornar a connectar amb el que és més afí pel teu sistema familiar, pel teu estil de vida, per les teves condicions econòmiques, no? Pel que a tu et funcione, i començar també a treure aquesta idea del manual, del que toca, del que és correcte, d'una única solució, una única cosa, no? Sí, És com sí, sí. tornar a donar a les famílies la sobirania sobre la seva criança i poder-se recuperar de dins cap a fora, no de fora cap a dins, intentar encaixar a la meva vida el que crec que és el millor, no? Doncs jo sempre dic que a vegades jo soc super pro d'una bona alimentació, d'un bon descans, una bona cura, evidentment, però a vegades menja una pizza i descansa i gaudeix. És a dir, menja una pizza amb els teus fills i riu-te'n, mira una pel·lícula, no? Sí, I no et preocupis que si han en excés de pantalles aquesta setmana, que si han menjat pizza ja el dimarts per sopar. A vegades hem de poder també fer aquest pas endarrere i no sentir-nos un dimoni per potser flexibilitzar i adaptar la situació, no? Sí, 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 sí. Jo ara estava pensant, no? Jo crec que en aquesta tercera maternitat, no? És com la que m'he donat com més permís com per afluixar una mica més, no? És com ja no tens aquest dubte de si ets una bona mare, perquè potser això ja ho tens més col·locat, ja no hi ha potser tant l'exigència de la pressió d'arribar a tot, no? Jo em recordo amb la gran, a I3 ja feia extraescolars, ara amb el petit no en fa i tant de bo, tant i no, en el sentit de que és molt més senzill poder sortir de col·le i poder anar al parc a jugar i no haver d'estar amb el rellotge, no? Per exemple. O sigui, Exacte. coses d'aquest estil que quan ens donem aquest permís que tu deies ara d'afluixar, de mirar-nos a nosaltres, de veure amb quina energia contem, no? Què necessiten ells, què necessitem nosaltres, baixant aquests bàsics, a vegades és tot el que necessitem, no? Afluixar com aquest soroll extern, aquesta part més de context que dèiem, que sabem que hi és, però que no han de... No, que hi ha decisions que han de ser nostres, com tu deies, no? Aquesta sobirania familiar i poder prendre decisions una mica des d'aquí, no tan guiades des de l'exigència, sinó des d'aquesta part més des de l'essència, no? Individual i familiar. Que bé. Mireia, per anar acabant, perquè ja et dic que és un tema que donaria hores i sempre intentem fer com aquests directes més sintètics perquè les famílies pues, també el puguin escoltar i se'l puguin reescoltar, no? Hi ha alguna cosa que t'agradaria dir-los a les mares o a les famílies que ens escolten que no hagis dit o alguna cosa que et dius, mira, abans d'acabar m'agradaria expressar això? Què seria? Bueno, jo penso que és important en la mesura que puguem crear en comunitat, no? Penso que és algo que estem perdent, no? Que s'està anant molt a l'individualisme i que crear en comunitat ens ofereix, no? També aquesta flexibilitat que abans dèiem, aquesta repetició de cures, que ja que el sistema no ho fomenta, doncs anem-ho a fer, no? Des de baix, no? D'alguna manera. Jo penso que això seria interessant i després també se m'acudeix, no? Si algú que no és mare o no és pare doncs ens escolta, també si li surt, si li neix, no? Aquesta part més maternal, més paternal, doncs que pugui acostar-se a les famílies que té a prop
per poder oferir-se, no? Si ho necessiten, per poder, doncs això, anar criant en aquesta comunitat Clar, més gran. la xarxa. Sí, Total. sí, em sembla superimportant això que dius com per acabar, no? Que també entenguem que el malestar ven, sí? Quan tu estàs a gust i estàs feliç i estàs complert amb tu mateixa, difícilment seràs moldejable pel sistema econòmic, no? O pel liberalisme, però quan tu tens un malestar, de sobte has d'anar a buscar una solució, no? I amb aquest món de venda i de consum, el malestar doncs, genera molta economia, per dir-ho d'alguna manera, no? Llavors també pot ser un acte d'activisme i de transformació del món, ser més conscients de des de quin lloc prioritzem la nostra salut, el nostre benestar, no? L'estar bé, i que no depengui tant del que trobem a fora, sinó que també entrem a buscar això que sempre amb criança i amb educació viva diem, no? Que l'aprenentatge significatiu és el que va de dins cap a fora, és el que té sentit i és el que es pot aplicar a la vida i pues, que això com a adultes o com a mares o com a pares o com a famílies pues, puguem també tenir aquesta part més lliure, no? Entre cometes, de poder ser autònomes amb el nostre benestar, qüestionar aquest bosc, no? Del que venim, no només mirar l'arbre i entendre que això que deies tu ara, no? Que el fer xarxa i el sosté ens ajudaran molt a tenir millor salut mental, salut logística i salut de qualsevol tipus. A tots nivells. A tots nivells. Que bé, Mireia, pues, Molt bé. escolta, un gust recordar-vos a totes les que esteu aquí i l'escolteu en directe o en diferit, que l'article de la Mireia està a la web d'acompanyament familiar, el deixaré aquí a la descripció també, perquè el pugueu llegir i res, al proper directe un poquito más i més extens. Super. Molt bé, moltes gràcies, Elisenda. Una Gràcies abraçada, a tothom. Bon dia. Adeu. Adéu.